Hola a tothom i benvinguts un altre cop. Avui ens posem amb un tema que és la veritat complex, però que és absolutament fundamental entendre en dret penal. Els delictes contra la llibertat i la indemnitat sexual. Anem a veure, pas a pas, com la llei defineix i protegeix aquests drets que són tan íntims i personals. Abans de començar a parlar de delictes i de penes, ens hem de fer una pregunta que és la base de tot. Quin és el bé, quin és el tresor, per dir-ho d'alguna manera, que la llei vol protegir aquí? La resposta, ja us ho avanço, ha canviat del tot amb el pas del temps, i entendre aquesta evolució és clau per entendre on som ara. I aquí el tenim. Aquest és el canvi de paradigma. Durant molt de temps, el Codi Penal protegia una idea més aviat moral, una mica abstracta, com era l'honestedat. Ara, no. Ara el que es protegeix és un dret fonamental de cada persona, la llibertat de decidir sobre la pròpia vida sexual. Això ho canvia tot, perquè posa la voluntat de la persona, la seva autodeterminació, just al centre de la protecció legal. Molt bé, doncs ara anem al moll de l'os. El concepte que avui dia ho articula absolutament tot en matèria de delictes sexuals a Espanya, el consentiment. Des de la famosa llei del només si és sí, tot, absolutament tot, gira al voltant de si hi ha o no hi ha consentiment. A veure, què ens diu la llei exactament? Doncs que el consentiment ha de ser clar i ha de ser lliure. Això és molt important. No es tracta de no haver dit no. La llei va més enllà. Exigeix una expressió afirmativa, clara, que no deixi cap mena de dubte. Per tant, el silenci o la simple passivitat no són consentiment. Mai. I, de fet, la llei encara va un pas més enllà i ens diu, compte, en aquestes situacions que veieu aquí, directament s'entén que no hi ha consentiment. No hi ha discussió possible. Són suposos en què la llei presumeix que és impossible consentir. Per exemple, si una persona està inconscient per l'alcohol o drogues, o si se l'intimida, la llei és taxativa. No pot donar un consentiment vàlid. Perfecte. Un cop tenim clara la base, que és el consentiment, podem començar a construir l'edifici dels delictes. Abans de la reforma es parlava d'abús i d'agressió. Ara aquesta distinció ha desaparegut. La regla és senzilla. Qualsevol acte sexual sense consentiment és una agressió sexual. Punt. Aquí ho veiem molt gràficament. Penseu-ho com una categoria general i una de més específica. La categoria general és l'agressió sexual, però quan aquesta agressió sexual inclou penetració, ja sigui vaginal, anal o bucal, la llei considera que la gravetat és màxima i, per tant, ho qualifica com a violació. I, evidentment, les penes són molt més dures. Però la cosa no s'acaba aquí. A més, la llei preveu una sèrie de circumstàncies que, si es donen, fan que l'agressió sigui encara més greu. Són els que anomenem agravants i fan que la pena pugui augmentar considerablement. Fixeu-vos que la lògica d'aquests agravants és clara. Es tracta de situacions que afegeixen un plus de maldat o de perillositat. Per exemple, actuar en grup no només deixa la víctima més indefensa, sinó que demostra una major covardia i culpabilitat. I el mateix passa amb la submissió química, que és especialment perversa. Anul·lar la voluntat d'algú precisament per poder agredir-la. Aquesta taula pot semblar una mica complicada, però és bàsica per entendre la gran polèmica dels últims anys. La llei del 2022, la del només si és sí, en unificar tots els delictes sota el paraigua de l'agressió, va crear unes forquilles de penes molt àmplies. Això va provocar un efecte no desitjat, que algunes penes mínimes baixessin, permetent revisions de condemnes. La lama social va ser tan gran que el 2023 es va haver de fer una contrarreforma per a pujar de nou les penes mínimes en els casos on hi hagués violència o intimidació. Molt bé, fins aquí hem parlat dels adults, però què passa quan la víctima és un menor d'edat? Doncs aquí les regles del joc canvien completament. La llei crea un marc de protecció totalment diferent i molt més estricte. I la xifra màgica, la línia vermella, és aquesta. 16 anys. Des de l'any 2015, la llei espanyola considera que una persona per sota dels 16 anys no té la maduresa necessària per poder consentir lliurement i amb ple coneixement de causa una relació sexual. I atenció, perquè aquesta és la distinció fundamental. Quan parlem d'adults, el delicte existeix si hi ha falta de consentiment. En canvi, quan parlem de menors de 7 anys, el consentiment és irrellevant, no importa. Encara que el menor digués que sí, legalment és com si hagués dit que no. Per què? Perquè aquí la llei ja no protegeix la llibertat sexual, sinó una cosa més profunda, la indignitat sexual. És a dir, el dret del menor a un desenvolupament psicosexual sa i lliure de qualsevol interferència per part d'un adult. Com us podeu imaginar, aquest punt no m'ha arribat d'un dia per l'altre. Tot el marc legal que hem vist és el resultat d'un debat social i jurídic molt intens i que, de fet, continua ben viu.
Aquesta cronologia ens fa una foto molt ràpida del camí que hem fet, des de la protecció específica dels menors a finals dels 90, passant per fixar l'edat de consentiment, fins a les recents i polèmiques reformes centrades en el consentiment. És un viatge que mostra una clara tendència, posar la víctima i la seva voluntat cada cop més al centre. I acabem amb la pregunta del milió, la que continua sobre la taula. Quin és el següent pas? El gran repte és seguir afinant la llei per donar la màxima protecció possible a les víctimes, però sense erosionar les garanties jurídiques i la presumpció d'innocència, que són pilars de qualsevol estat de dret. Un equilibri difícil que, sens dubte, continuarà generant debat. Moltes gràcies per acompanyar-me en aquesta anàlisi.